Bisogna continuare a parlare un po'. Felipe Virgili ha encetat una nova etapa amb l'objectiu de fer el salt al tennis professional. Abans de fer-ho, aquest esportista de Sant Lluís ha hagut de prendre decisions categòriques. Primer, abandonar el centre de tecnificació de les Illes Balears. Fins que la Núria Llagostera, la meva entrenadora, no va poder continuar amb nosaltres i allà estava una mica que no sabia què fer, on anar i tal. La participació a un torneig de la Sèrie A d'Itàlia el va empènyer a fer el pas definitiu. Amb 18 anys fixa la seva residència al país originari de la seva família i passa a competir amb llicència de la Federació Italiana, que li ofereix unes condicions millors que l'espanyola. Sobretot econòmic, sobretot econòmic. Inverteixen molts de doblers en els joves i a Espanya encara no... Ara estic fent molts de tornejos gràcies a la Federació Italiana, que te'ls apaga, te fan viatjar per tot. El jugador iniciat al Club Tenis Maó firma un 2022 que el classifica per a les rondes prèvies de l'Obert d'Austràlia Júnior. El primer somni es fa realitat el gener passat, guanya 2 partits i entra al quadre principal. Molt a prop de la pista central de l'Arena Rod Laver a Melbourne, Virgili cau en primera ronda davant el xinès Ji Zhu. El menorquí força un tercer set a un rival top 5 de la seva edat, però que ja té rànquing ATP. Diguem que el primer set va ser una mica... era tot molt nou, per jo era un ambient super difícil i no vaig entendre res al principi, vaig perdre 6-1 i després el segon set anava 4-1 baix i no sé com vaig guanyar el segon set i després el tercer set va ser disputat bastant i al final vaig perdre 6-3. Després de la millor experiència de la seva carrera esportiva fins ara, Virgili i el seu club, el Circolo Tennis Mario Stasi de Lecce, tenen clar el full de ruta a seguir. La idea és començar a jugar tornejos futures a ATP, amb classifica absoluta, i començar a agafar qualque punt professional i començar amb aquesta etapa. Llavors, si podem accedir bé o si tardarem, ja ho veurem. I així, Felipe Virgili ja s'entrena, decidit a fer el primer punt, set i partit en clau ATP.